Hola, molt, molt bon dia. La veritat és que és un, un plaer començar el dia amb tots, amb tots vosaltres amb unes jornades que han estat un, un èxit de convocatòria, que fins i tot s'han doncs, hagut de tancar inscripcions per la bona resposta. Jo crec que aquest és un, un, una senyal, diguéssim, del compromís de tots els professionals i totes les persones que us heu interessat per una jornada com aquesta. També dic que per Barcelona és un orgull presidir l'Associació Internacional de Ciutats Educadores, però és també una responsabilitat. És una responsabilitat aquesta presidència sabent que l'educació és un dels pilars de la construcció també de les ciutats, de les societats i també el, la, el principal instrument de reducció de desigualtats. I per tant també és una responsabilitat entorn d'entomar aquest lideratge no? a, nivell, a nivell global, però també agafar el millor del que s'està fent al món, per eh, implementar-ho a, a casa nostra i a, i a Barcelona. La veritat és que aquesta jornada té la voluntat de facilitar un espai un espai d'intercanvi, en un moment on tothom parla d'innovació. I és bo que des de les institucions oferim també espais de reflexió entorn què vol dir innovar. Eh, fa molt de temps que les escoles innoveu, perquè al cap i a la fi innovar és respondre, no? adaptar-se als canvis d'una societat que cada vegada canvia més i a ritmes més trepidants. No? I per tant innovar a vegades és veure com podem fer les coses diferents, agafar perspectives diferents, tenir una mirada diferent de la, de la realitat, canviar a vegades metodologies o a vegades un abordatge dels reptes que tenim. Per tant és adaptar-nos en aquests reptes diguéssim, que ens situa l'educació i també la societat no? que ens oposa ens, ens també també a vegades difícil el repte d'educar. De, Crec que ens hem de felicitar per aquest èxit d'inscripcions, de, de, com deia, també sabent que un dels principals, el, el principal objectiu d'aquest govern és la reducció de, de les desigualtats i sabem que, que l'educació és el principal instrument que tenim, no per les, només per les presents, sinó per, per igualar les oportunitats de, de futur. I aquí la innovació ha de jugar un paper clau en la reducció de desigualtats. I per això aquí és molt, molt rellevant el lideratge públic de com fem els processos d'innovació educativa. La innovació no és posar una etiqueta o un segell a les escoles. La innovació és dotar els professors, els professionals dels recursos pertinents per poder adaptar-se a la gran diversitat que avui trobem també a les nostres aules. És adaptar-nos a com trobem a partir també de la metodologia de posar els infants i els joves en el centre i com a partir d'aquí abordem la diversitat de gènere, de convivència, també de lluita, de lluita contra les desigualtats a partir de posar l'infant en el centre. Al cap i a la fi el que fem és construir entorns d'aprenentatge no? en funció d'aquestes necessitats. I una qüestió que crec que és molt important a nivell, a nivell educatiu i que aquests dies on aquí parlarem de què vol dir no? posar la mirada en els infants, centrar-nos en les necessitats de la persona, paral·lel s'estan parlant de si continuarem fent revàlides o no, no? aquesta voluntat homogeneïtzadora de ritmes iguals per tothom. Sabem que aquest no és el sistema diguéssim que acompanya precisament aquests processos d'innovació i de posar els infants al, al centre. Nosaltres creiem que personalitzar l'educació és clau també per respectar aquestes, aquestes diferències. I un element clau, com deia, de posar l'infant al centre és recuperar l'emocionalitat, no? la, la capacitat que tenen les relacions afectives també en els processos d'aprenentatge i que tenen un valor fonamental també en el desenvolupament dels infants. I fer-ho en un moment on la societat i especialment un sistema no? que tendeix a individualitzar cada vegada més no? els problemes i els reptes, a trencar els vincles també afectius entre, entre les persones, crec que el sistema educatiu i a partir de la innovació educativa posar la, el, el que són els efectes i l'emoció al centre és fonamental. Per tant, gaudiu molt d'aquesta jornada. Jo no vull afegir gaire més. Crec que l'alcaldessa ja en el vídeo anterior ha dit molt de quin és el potencial de l'educació i que ara encara doncs, situarà millor aquesta, aquesta jornada. Gaudiu-la i sobretot demaneu-vos com podem acompanyar-vos en els processos d'innovació, d'equilibri, de territori i d'equitat que volem per la, per la nostra educació a la ciutat. Moltes gràcies, presidenta de l'alcalde. Eh, els governs locals són claus, eh, per, ens ho deien ara, per un bon desenvolupament del model de ciutat educadora. Per què? Doncs perquè situa l'educació com a eix central del seu projecte polític. Eh, això l'alcaldessa de Colau ho té molt clar, per això avui és aquí per inaugurar aquest Dia Internacional de les Ciutats Educadores. Alcaldessa, endavant. Molt bé, doncs molt bon dia a totes i tots. Un gran plaer estar aquí, molt agraïda a tots els que heu fet possible aquesta jornada i els que feu possible la feina quotidiana defensant l'educació pública de qualitat a la ciutat de Barcelona i, i que impulseu eh, el, el, moviment d'innovació que en realitat no és una novetat a la ciutat de Barcelona que té una llarguíssima tradició no? ja fa més d'un segle que Barcelona ha estat a l'avantguarda de la renovació pedagògica i de la innovació educativa però que efectivament això ara agafa un nou impuls i crec que no és casualitat no? Com, com deia en el vídeo i per tant no em repetiré perquè crec que no estem en un moment, en un moment qualsevol no? Com a alcaldessa i també, en aquest cas, com a presidenta de l'Associació Internacional de Ciutats Educadores, és un plaer estar aquí en aquesta diada on es tracta de reflexionar i de debatre sobre quin ha de ser el rol de la ciutat en la innovació educativa, com millorar el treball amb la comunitat i l'entorn i de quina manera podem garantir el dret a la... A la, el dret universal a l'educació, com podem garantir-lo més i millor. Va ser Barcelona, com ja recordava a l'inici, l'any 1990, fa 26 anys, qui va llançar al món el concepte de ciutat educadora. I des d'aleshores, més de 480 ciutats s'hi han anat sumant. Així doncs, a l'Associació Internacional de Ciutats Educadores hem anat aprofundint en la creació d'espais d'aprenentatge al llarg de la vida inclusius i participatius, intergeneracionals i interculturals, que impulsaven la creació alhora que la transformació, principis recollits en el manifest al que s'han sumat més de 125 alcaldes i alcaldesses de tot el món i que es llegirà a continuació. Aconseguir una ciutat educadora ha de seguir sent una fita compartida i una tasca col·laborativa entre la ciutadania, els centres i les institucions. Estem, com s'ha dit també, en una època de canvi i, per tant, l'educació també ha de canviar. Ens hem d'adaptar tots a les múltiples transformacions, als reptes globals, ens cal innovació en tots els camps, no només en l'educació, en l'economia, en la política i també en l'educació, ja que és en l'àmbit educatiu on s'adquireixen les principals competències que ens han de servir per afrontar els reptes presents i futurs, alhora que permet avançar cap a ciutat, ciutats menys desiguals i més inclusives, un dels principals reptes que tenim les ciutats globals avui en dia. Però no és només una qüestió d'adaptar-se, no? que sona una mica com a obligació i com a, i com a reacció, sinó que m'agradaria potser insistir una mica més en la idea d'aprofitar l'oportunitat, no? d'aprofitar l'oportunitat que el moment de canvis que vivim vol dir que si el sabem aprofitar, no? moments de canvi, de canvi d'època, eh, signifiquen que l'horitzó de lo possible s'obre. No? I per tant, realment, depèn més que mai de cada un de nosaltres que sapiguem aprofitar aquest moment d'apertura, aquest moment d'interrogant, aquest moment on ens estem preguntant a escales molt diverses, a nivell de ciutat, a nivell de país, a nivell d'Europa, a nivell global, ens estem preguntant on fallen les nostres democràcies, com les podem millorar, hi ha debats de fons que no només tenen a veure amb la crisi econòmica sinó segurament amb la crisi política que hi ha al darrere fons de la crisi econòmica i és en aquests moments on efectivament si no ens quedem com a mers espectadors, cosa que no és pròpia de la ciutat de Barcelona, sinó que decidim ser protagonistes d'aquest moment de canvi, doncs efectivament més enllà de les incerteses ho hem de viure com un gran moment d'oportunitat. I a més l'educació en si mateix ha estat sempre i és un motor de canvi. Per tal d'afavorir la inclusió i la cohesió social, hem d'assegurar la seva condició de dret ciutadà i de bé públic. Ha de garantir oportunitats i fomentar capacitats ampliant el conjunt del cicle vital, de manera que tothom pugui gaudir-ne i actui com a vector de desenvolupament personal, social, econòmic i cultural de la ciutat i de les persones. Jornades com les d'avui ens ajuden a revisar quin ha de ser el propòsit de l'educació que sempre és un propòsit de present i de futur, ja que el model d'educació que volem determinarà el model de societat on volem viure. Déu-n'hi-do la responsabilitat. A Barcelona, clarament estem, com a ciutat, molt compromeses amb la innovació educativa, com deia, de sempre. La, la innovació és una necessitat ineludible. Cal innovar i la qüestió, com deia també la tinent d'alcalde, és la qüestió és com innovem, no? perquè tampoc no ens hem d'enganyar. No només no és qüestió simplement de posar una etiqueta, com, com deia la Laia, sinó que és que encara més enllà podem dir que sota la paraula d'innovació s'hi poden posar coses absolutament contradictòries que s'excloven l'una a l'altra. I per tant, detallar exactament sobre quina innovació volem i de què parlem quan parlem d'innovació, en l'educació, en el model pedagògic a Barcelona i a Catalunya, és essencial, no n'hi ha prou amb dir innovació. Per nosaltres la innovació ha de ser un instrument que afavoreixi per sobre de tot l'equitat i no que es converteixi en un vector de desigualtat. No pot ser que mentre uns puguin innovar molt i per tant avançar molt, altres quedin encara més enrere. Per avançar en aquesta direcció, cal adoptar una mirada sistèmica, en clau, relacional i territorial. No és únicament el centre. No pot ser un projecte individual, no pot ser un projecte d'uns en, en un centre determinat, sinó que la relació amb l'entorn ha de ser determinant i també amb qui s'innova. Per tant, la innovació ha de plantejar-se com un treball col·laboratiu entre centres i entre els centres i el seu entorn. Així, entre diferents centres que comparteixen recursos i aprenentatges i també entre centres i, evidentment, administracions. La innovació és un procés que inclou diferents nivells i múltiples agents, però per assegurar-nos que es garanteixen els principis d'equitat i la igualtat d'oportunitats, cal que el procés desenvolupi també lideratge públic, no? és una de les nostres funcions, assegurar aquesta visió global i que no deixi a ningú enrere. Al mateix temps, també, parlar d'innovació en cap cas es pot convertir amb una coartada perquè les administracions deixin de parlar d'inversió. Venim d'èpoques, i diguem les coses pel seu nom, venim d'èpoques de retallades, de desinversions que amenacen el nostre sistema educatiu públic i, per tant, parlar d'innovació ha d'anar de la mà de recordar i de reclamar que cal molta més inversió en l'educació. La construcció a Barcelona d'un model d'innovació més just, equitatiu i democràtic hem de fer-ho de forma corresponsable, a través de l'impuls de l'Institut Municipal d'Educació de Barcelona o des del Consorci d'Educació i, evidentment, en el treball en xarxa amb tots vosaltres, professionals de l'educació, AMPAs, entitats i tots aquells agents necessaris per debatre el paper de la ciutat com a context pedagògic i treballar per impulsar les seves potencialitats a fer que Barcelona continuï sent un referent educatiu arreu del món. A la jornada d'avui hi haurà l'oportunitat de conèixer com els projectes d'innovació poden ser instruments efectius per garantir l'equitat en l'educació a través de la ponència, que ara escoltarem, del senyor Joan Major, dels diàlegs que vindran després i del relat d'experiències d'innovació educativa. També ens servirà per apropar-nos al treball que realitza la Taula Tècnica de Barcelona Ciutat Educadora, que es va constituir fa un any i que va estar en àmbits tan diferents com els mercats de la ciutat, la formació d'agents antirumors o les iniciatives que ajuden a la incorporació dels i les joves al mercat laboral. Us dono les gràcies a tots per l'assistència, per la tasca que feu diàriament a favor de l'educació a la nostra ciutat, perquè sigui una ciutat realment més justa, més democràtica i més innovadora una ciutat educadora que treballi, que garanteixi els drets i les oportunitats per a tothom. Aquest ha de ser sempre l'objectiu bàsic i renunciable de l'educació que volem per a la nostra ciutat. A mi la veritat és que em sap molt greu que no em podré quedar al llarg de la jornada. Ser alcaldessa té moltes coses bones i és un privilegi en, en molts sentits perquè estàs a primera línia d'aquesta ciutat meravellosa i pots conèixer un munt de gent, però també t'obliga a passar pels llocs de forma efímera i no poder aprofundir, i això us asseguro que a vegades és frustrant. Per exemple, avui crec que aquesta jornada, sincerament, és molt interessant en tot el que tocarà durant el dia i també crec que és molt important aquesta jornada per la ciutat de Barcelona i, per tant, mereixeria que em quedés aquí tot el dia a escoltar, que crec que també és una cosa que els càrrecs públics haurien de poder de fer més, tenir temps per escoltar, perquè ho necessitem. Però l'agenda de moment se'ns imposa i hauré de marxar. Però sí que m'agradaria dir-vos que no només com a alcaldessa, sinó com a ciutadana i com a mare, agraeixo molt la vostra feina i crec que el que feu avui aquí és molt, molt important per la ciutat. Moltes gràcies. Ja, ja ho apuntava l'alcaldessa, parlava d'aquest manifest que avui eh, llegiran totes les ciutats d'arreu de del món que formen part eh, de, de l'Associació Internacional de Ciutats Educadores. Aprofito per saludar la seva secretària general, la Marina Canals, que avui ens acompanya. Gràcies Marina per ser aquí també. I ara passarem a la lectura formal d'aquest manifest d'alcaldes i alcaldesses de l'Associació Internacional de Ciutats Educadores. Manifestem el nostre compromís amb els objectius de desenvolupament sostenible i concretament treballar per garantir una educació inclusiva i de qualitat per a tothom al llarg de la vida, com a motor de desenvolupament personal i col·lectiu i de transformació urbana a favor d'unes ciutats més justes, solidàries i interculturals. Ciutats on totes les persones gaudeixin de plena igualtat i siguin capaces de dialogar i conviure des del respecte a les diferències. Avui en dia podem afirmar sense por equivocar-nos que l'educació travessa els murs de l'escola i s'estén per tota la ciutat, impregnant els seus barris, espais públics i institucions. Constatem objectivament, però, que les ciutats persisteixen encara en nombrosos fenòmens i factors deseducadors. Conscients d'aquests desafiaments i reptes als quals hem de fer front, ens comprometem amb convicció i voluntat a contrarrestar aquests fenòmens regressius, proposant un model polític de ciutat que situa les persones al centre de les nostres prioritats i que, partint de l'educació, dona coherència, dinamisme i sentit a la nostra acció com a eina de transformació social, de cohesió i de respecte mutu. Les ciutats educadores treballen perquè l'educació sigui eix transversal de totes les polítiques locals, reforçant el potencial educador de les actuacions i programes de salut, medi ambient, urbanisme, mobilitat, cultura, esport, etc. Treballem, per tant, per democratitzar l'accés a tots els béns de la ciutat, perquè cada un dels espais sigui font d'educació i perquè totes les persones puguin viure, gaudir i emancipar-se, aprofitant al màxim les oportunitats que la ciutat ofereix per assolir les seves expectatives amb una actitud cívica i democràtica. Una ciutat respectuosa amb el medi ambient i que dialoga amb les ciutats i àrees rurals que l'envolten. Apostem per una democràcia participativa, Sumant les propostes i l'esforç de la societat civil per construir junts ciutats millors, que no deixin a cap persona al marge. Per aconseguir aquest objectiu ambiciós, ens comprometem amb l'educació ciutadana i amb l'establiment dels mecanismes necessaris per elaborar, implementar i avaluar les polítiques públiques, comptant amb la participació d'una ciutadania activa, dotada d'esprit crític, compromesa i corresponsable. Aquest és un camí que compartim ciutats molt diverses de tots els continents amb més de 25 anys de recorregut des de la proclamació de la Carta de Ciutats Educadores. Per això, ens sumem a la celebració del Dia Internacional de la Ciutat Educadora amb el desig de comptar cada dia amb el suport de més persones, associacions, empreses, institucions, etc., treballant amb entusiasme per una educació integral, renovada i emancipadora. I convidem ciutats grans i petites de totes les latituds a unir-se a aquesta aposta decidida i esperançadora de construir ciutats més educadores per un món millor. Podem aplaudir, si us sembla. La veritat és que tota una declaració d'intencions aquí resumit, ha resumit, s'ha dit moltes coses.